Les empreses de Viladecans s'han citat avui al Cúbic al Marketplace. L'objectiu de la trobada és posar en contacte emprenedors i pimes de la ciutat amb les grans empreses que s'hi han instal·lat o ho faran en el futur, com Unilever, Desigual o Neinberg, tot plegat per aprofitar al màxim les oportunitats que oferirà el nou sector econòmic de Can Alemany. Intentar que les empreses que tenim a Viladecans, que les empreses que tenim al territori, es beneficin no només després amb els efectes que segurament portarà tota aquesta inversió, sinó ja des del primer moment puguin ja participar de les oportunitats que aquestes inversions d'aquestes grans empreses que venen a Viladecans poden suggerir i poden generar. Empreses com vosaltres, doncs persones com vosaltres podreu treballar-hi. No només, insisteixo, Can Alemany, sinó que també entre el govern de la Generalitat i l'Ajuntament de Viladecans i altres ajuntaments també estem pensant en altres projectes en el Delta del Llobregat. En definitiva, mobilitzar territori per tal de poder permetre això, inversions i projectes concrets. La sessió ha començat amb una entrevista on els convidats han coincidit a assenyalar els avantatges d'estar a prop del futur sector econòmic. El talent, la gent bona, vindrà més de gust amb un entorn agradable, amb una ciutat oberta, amb infraestructures de comunicació al voltant, amb instituts de recerca propers. És bo estar en un entorn com aquest perquè si a més a prop tens clients, tens clients que consumiran el teu producte, tens clients sofisticats, t'anticiparan el futur. Tenim dues peces que seran dos locomotores d'aquest sector. Al mig, amb una peça d'uns 60.000 metres quadrats de sòl per activitats industrials, serveis, etc., hi ha un principi bàsic de l'urbanisme. Que és dir, si tu tens un eix i tens dos pols importants i estàs al mig, això és una bona notícia. Els participants han tingut l'oportunitat de donar a conèixer les seves empreses a tots els assistents. Això sí, cadascú només ha disposat d'un minut per fer-ho. Tot seguit, per grups, han proposat solucions per resoldre els reptes que s'han plantejat. Tens el mirall que no serveix per res.